següent poema, Ganes i desganes, potser és el més personal que us llegiré. Parla sutilment de les meves derrotes, paràlisis, les meves mandres, per arribar al final amb una pregunta que em va fer la meva filla, que és terminal. Que és determinant, no terminal. Ganes i desganes. Sovint em quedo amb les ganes i llavors cerco les desganes del no fer. Miro programes que em programen i m'enfonso els seus... Miro programes que em programen i m'empasso els seus vidres. Remeno rostres grocs de dunes allà on habita la ferralla o esquerdo versos als barrancs d'antics militants o jugo per quedar penúltim davant de la meva ombra. Però quasi sempre em quedo amb les ganes de sopar. Tinc gana, tot ha caducat, i la guerrilla ja extenuada travessa aquest llarg hivern entre aiguamolls d'oli negre i massa merda, massa col·lapse a les hores punta, i sols llavors, cerco desganes entre la sorra dels meus silencis, entre brams d'alcohol i guitarres de l'obret. Sort que encara puc triar entre alguns granets d'optimisme històric i evocar alguns invents com velles i noves abraçades, nous i vells somriures del sud. Sovint, però, em quedo amb les ganes, cerco desganes i poemes i m'abstinc. No jugo. O sí, quan la meva filla em diu allò de «Papa, per què vas a treballar?»